this year, that's what you asked about, we have set up together with my partner a family project. It is called Rolling Mountains. 1, 2, 3 y 4. Bru, mami, papi y yo. Caminando fácil y ya está. Monday, like cycling normally. Tuesday, I often have double training sessions. Same. Coses a fer. Hem de trucar a Qatar. Encara pel grup, per la tornada, ho estic fent. Sí. I trucar a l'Antoni del Volcano, és important també. Sí. Pero senta't aquí. No, per aquí no. A l'altra. Ui. Una cosa. ¿Quién es este pedo? ¿Quién es? La Bru. Una cosa. Papa, que ens has portat per menjar. Mira, Ona, l'àvia, tu vas obrir? Vas obrir tu, Ona? Corre! No, que ella està menjant. Raina, tu no vols pasta, oi? No. Ja? Eerst de soep. Eerst soep. Jawel. Tu menges ara, carinyo? No, jo els macarrons. Ja veuràs si t'agradaran. Aviam, que vols que et posi verdures d'allò al plat? Sí. Sí, Ja està. ja està. No, gens. Que fa rato que estan fets, Repetiré, Em deixarem uns quants pel mar. Això, sí. Ja està. Mira, 2,8 la piel, 3. Pero hay personas que gastan hasta 170, dependiendo de la intensidad. Esto es lo que hemos medido hoy. A diferentes ritmos, ¿qué gastos tienes? Sí. Vale, lo que nos gustan los nutricionistas es que los números que están detrás de la dieta, no solamente detrás del plato, pues cuadren y no condicionen ni tu composición corporal, ni tu reto, ni mucho menos tu rendimiento. Amb el temps recollir castanys. La Castanyera, la castanyera. Castanyes a la muntanya, a la plaça de la ciutat. Aquesta així. Kijk eens, Anna. Ik heb een mooi blaadje. Ai. Dat is een mama. Jij is een mama en jij is een papa. Aquí li està sortint alguna cosa. Cap allà. Vale. Ole! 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 I plorarem. Sí, hem de vigilar molt. Són trossos difícils. Ara ja comença l'escalader. Ara allà, una mica. Vols començar? Ara.
Mira, mirarem com se'n va el sol, Ona. Mira, que s'està a punt d'anar. Que el veus? Digue-li adéu, fins demà. Fins demà. Bona nit, que dorm sap que s'ha de fer una siesteta. Fixa't que el fàcil és que tu et portis el pes aquí per fer menys força. Ara te'l poso cap allà i tu has d'intentar baixar el cul. Aquí. I has d'intentar pujar el braç. Ara, vinga, per tot. Aquest se'n diu el cangrejo. La posició és complicada, perquè és molt desestabilitzadora. Sí. Però cada 15 dies, saps, alguna de mobilització, saps, com per mantenir aquests... La primera setmana, per exemple, ficarem 2 o 3 dies d'exercicis amb core, un dia sobretot de core i glutis. Si voltem un exercici que sigui el màxim específic possible. Sí? Mucho. Oh! Una tapatitona. Oh, wat heb je op school gedaan? Ja, mooi man. Ui, cap. M'han fotut la vacuna ahir. És com un dolor... I fa... Com si fos un dardo. I vaig flipar perquè li punxava així. Després també veig que se'l fica allà. Jo m'escriu en petjada. Com era? Ja. Per animar una mica aquest grup, si voleu podem fotre un sopar el 29. Uit de wereld, vertellen wat we gedaan hebben, of wat onze plannen zijn, of wat we... 45.000, 45, 45.000, 48, 48.800... 65.000 en carrera. Això vol dir que has de canviar el GPS quan tornes? Sí. I els entrenos. Hasta la Volcano. I només ens centrem en això d'aquí. Perquè si això estem pensant en estes, això es fa tard. Esta setmana és la de càrrega. I quan és setmana de càrrega sabeu que aquella setmana ens hem de cansar sí o sí. I el que tu dius, Pere, si esteu a 4.000 i un dia neva, doncs mala sort, però si l'altre dia no neva, toca volum. I la setmana que toca descarga, toca descarga. Vull dir, val la pena pecar de menys que pecar de més. O sea, si el circuit de curses de muntanya a Terres de l'Ebre, la gent que la fa tota, se fa pesada, se fa dura, això és dur. O sea, jo penso que la clau és això, és fer 3 temporades. Creo que va a ser difícil para ella a veces. En la escuela es todo mucho más estructurado, tiene sus amigos, tiene sus ritmos y nosotros vamos a sacarle de todo esto. Habrá momentos, yo creo que para ellos difíciles, que nos dirá quiero ir al cole, quiero jugar con mis amigos, pero creo que va a disfrutar mucho también en el momento porque va a vivir muchas cosas muy bonitas y pienso que después, a lo largo de su vida, puede influenciar mucho su vida de una manera muy positiva. Viajando, conociendo el territorio, conociendo gente y tener que entrenar para una carrera en cada continente, creo que será algo duro y muy bonito a la vez. Creo que todas las cosas que son duras son las que recuerdas más en la vida y por eso será algo muy especial y que tenemos muchas ganas. Què voleu? Això és com menjar, Esto. I això és que m'ho va fer el meu germanet petitó. Ho va tirar això. Però em queda molt. Esto. Sí. ¿Quieres volar? Bueno, pues yo me voy de vacaciones. I was the moth, you were the flame. You lit the fuse, I took
Now I can see you clearer. I've got a match and I'm taking it to everything you said. A gust of wind in my lungs, a wildfire in my head. I've got a match, I'm taking it to everything you said. A gust of wind in my lungs, a wildfire in my head. In my I've got a match and I'm taking it to everything you said. A gust of wind in my